Aquest happening FAME de Formiguers que organitzem dins del cicle d'activitats dels 25 anys de celebració de l'aniversari de la fundació del Centre d'Estudis Vagatans. Primer agrair el que ens hagueu invitat a presentar aquest espectacle de l'Andar que feu i felicitar els Estudis Vagatans pels 25 anys. I aquesta vegada el que s'inaugurarà aquí és un marge de 75 metres que el Jordi se l'ha estat aquí treballant amb col·laboració de més gent, és veritat, però ell és el gran artífex. I bé, vull celebrar-ho i moltes gràcies, Jordi. El futur és vegetal. Un llibre de Stefano Mancuso, on explica l'habilitat de les plantes en manipular els éssers humans i els animals. Ja tenim el Menut i el Jordi. Per la terra que surt el foc. De fumat. Olor de fullaraca. Es crea